Rodrigo Domínguez. Em rebo. Em rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Roser. Em rebeu, company? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday. L'àliga ha sortit al niu. A Miquel Àngelo li agrada ballar. El búnquer. ...1918, Rotterdam, als Països Baixos. Anna Cuba i la. Això és música de Rotterdam? És música de borratxo, una mica. Doncs mira, Rotterdam hi ha molt de borratxo. Home, i tant. Molt de mariner. Sí. Avui ens volem centrar en la vida de l'Arnold Gerrit Henskens, un nen de 6 anyets que juga tranquil pels carrers de Rotterdam. Els pares són uns humils treballadors que cuiden l'Arnold tan bé com poden. El cert és que el nano viu una infància... Ai, la civella del cinturó, ja la sento. No, al contrari, l'Arnold viu una infància la mar d'alegre i feliç. És que Holanda hi ha aquell... Aquells tulipans. Aquell caràcter. Sí. Sí. Què passa? Es van tornar bojos amb les tulipes, durant una època. Van perdre el nord. Tothom en volia. Tothom. Ja en parlarem un altre dia. Dels holandesos. Molt complicada. Va haver com un... Bueno, el què? Bestiesa. La crisi de les tulipes. La crisi dels tulipes, sí? Molt gros tot. Ens agrada Holanda. Sí. Molt. A l'Arnold no li passa absolutament cap desgràcia durant la seva infància. Hem investigat tant com hem pogut, però el nano, noi... Viu una infantesa normal i corrent, sense cap mena de sotrac. No l'ha cascat ningú? Ningú? No. Ah, de merda. No ha anat a menjar rabos al cementiri, tampoc? No, això no ho dic, no és gratuït. No és gratuït. Això ha passat en aquest programa. En Gerard Depardieu. Bueno, en un personatge d'aquest programa. Sí, no. Fins on jo sé. Al tanto, perquè al Nacional ja poden titular-te la notícia, un membre de Catalunya Ràdio ha anat a explica fer, que de petit... Anava a fer fel·lació al cementiri. I ja cliques, ja entres a mirar. Clico jo. Culló. L'harmonia que es respira fa que l'Arnold es torni un noi molt sensible, amb una mirada pura i brillant, i sobretot una mirada artística. Resulta que el petit Arnold té molta traça amb la pintura. Bé. Alguns familiars diuen que serà el proper Van Gogh. Bueno, frenem els familiars també de seguida. Sí. Igual busca un exemple d'un pintor que hagi acabat millor. Exacte, també. Ui, mira, serà com en Van Gogh. Doncs millor que no, poder. Empès per tot aquell ambient favorable, l'Arnold acaba els seus estudis obligatoris i es matricula a Belles Arts. Una mica de pressió. Si ja et diuen el proper Van Gogh, ja... Sí. Hòstia, bueno, deixi que pinti. És que encara no he pintat res. Encara no sé què de pintar. He dit que m'agrada. Exacte. De moment és un dels estudiants més aplicats. Tot apunta que serà un excel·lent pintor. Després de treure les millors notes, el jove es gradua en la seva especialitat. Bé, Arnold, i quin és el seu corrent artístic? Doncs a l'Arnold li encanta el disseny gràfic. Cagada. Perdut, ja està. Ja l'hem perdut. Dissenyador gràfic a Holanda. Bueno. Bueno. Quanta droga. L'Arnold ha vist que això de ser pintor era massa inestable. Per molt que li diguessin que seria el proper Van Gogh, ha preferit assegurar el tret i dedicar-se al disseny. Doncs a mi em fot il·lusió que l'Arnold fos el proper Van Gogh, però mira, tio assenyat. Clar. Amb només 20 anys, l'Arnold ja ha muntat el seu propi estudi de disseny i té la seva plantilla de treballadors. Carai. Les coses li van bé. L'empresa té molts clients, obtenen beneficis i l'ambient de treball és agradable. L'única pega és que amb tanta feina també s'acumula l'estrès. Però per la resta tot va sobre rodes. Escolta, ja hem dit que Holanda ens encanta. Sí. Però potser està sortint una biografia pèl descafeinada. Sí. És que no ha passat res, eh? És veritat. I a mi la vida d'un dissenyador gràfic... Hòstia. Me la bufa, en principi. Ara mateix. Sí. Ara mateix me la bufa. Sí. No, res en contra dels dissenyadors gràfics, ans, però... al contrari. No. Sempre a favor del dissenyador gràfic, però... Exacte. Alguna mica trepidant. Tranquil, que ara es posarà interessant. De moment, l'estrès del nostre amic ve acompanyat d'insomni. Bueno. L'Arnold pateix en silenci aquelles llargues nits d'insomni. Durant aquests anys s'ha centrat en la feina. No ha tingut temps de tenir parella ni tampoc gaires amistats per explicar-los les seves cabòries. Dissenyador gràfic estressat, eh? Noi, a vegades... Oh, és que no sé si fer el calibri 12 o... És que el magenta... Bueno, el magenta. S'ha acabat el magenta. Amb aquell petit piset de Rotterdam es passa les nits donant voltes i voltes dins del llit. Una d'aquelles nits d'insomni... Ai, Déu meu.
una pel·li de terror protagonitzada per un dissenyador gràfic de Sake, no te la compro. Aviam. L'Arnold està especialment nerviós. Fa hores que intenta dormir. Què passa? De cop, veu una imatge que li glaça la sang. Una figura acaba de passar per davant la porta de la seva habitació. Nano, quin esglai. No m'agrada gens, això, eh? No m'agrada gens quan passa això, eh? Doncs ha passat, quan estic sol a casa i passa una figura per davant de la... No m'agrada gens, això. La porta estava oberta i ha vist algú caminant pel passadís. Ai, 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 ai. Primer es pensa que és fruit de la seva imaginació, que està mig endormiscat i que s'ho ha imaginat. Decideix incorporar-se del llit, posar-se les mans al marc de la porta i treure el cap per veure si hi ha algú al passadís. No! No has de mirar mai! No has de mirar mai! Home, no, t'has de tapar el cap amb el coixí, que sigui el que Déu vulgui! Que sigui el que Déu vulgui! Sí, home. Si t'ha de matar algú, ja, ja està, ja t'ho trobaràs. Tapat almenys... amb la manta fins a dalt, que ja se sap que la manta és antibales. Home... Si et ve a buscar un fantasma, passa de llarg. Clar, diu, no he vist tapat, ningú. No puc fer res. No està, fer està res. Tapat amb una manta, no li faré res. No. Enmig de la penombra del passadís, l'Arnold veu la silueta d'una nena petita. Ah! No hi ha res que faci més por. Hòstia de Déu. A mi em dius, què t'estimes més veure al passadís? Un tio de 2 metres amb una destral? Sí. O una nena petita? Sí. El tio de 2 metres. El tio. Sense cap mena de dubte. Sense cap mena de dubte. Perquè com a mínim ja saps que ha vingut a matar-te. Sí, sí. Ja no t'agafarà per sorpresa. Canvi la nena ja... Sí. Què? Ara què juguem? A veure, aviam. Sí, ara sí, què? Sí. Ven a jugar conmigo. No! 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 Ja hauries d'estar dormint, tu, nena. Què hi fa aquella nena en el seu pis? Com ha aconseguit entrar-hi? L'estranguladora de Rotterdam. La... Tapa't! Ja t'ho hem dit abans, tapa't collons amb la manta. Espera't, perquè l'Arnold creu reconèixer aquella nena petita que està plantada al mig del passadís. És la seva neboda. Hosti, quin esglai. És la neboda. La seva neboda que va morir fa uns anys. Ven a jugar conmigo. I ara ve lo... Ara ve el més de boig que ha passat aquí. L'Arnold no es tapa amb la manta ni fuig corrent. Què fa? Decideix agafar un full i un pinzell i dibuixar aquella visió. Bueno, aquest tio és tonto, què li passa? També. Ara vol fer un retrato? Bueno, vol tenir una prova, el que sigui. Vol una prova que allò no és un somni. No sé, davant del jutge. Sí, traigo... no sé si te, le juro que l'he visto, que l'he pintat. Que hi ha anat el jutge a denunciar alguna aparició, Sí. També déu-n'hi-do. La nena es gira de cop i volta i s'acosta cap a ell. Es mou d'una forma ben estranya, com si flotés. Car del camp, nano! No. Salta per la finestra de Rotterdam, amb una mica de sort caus al canal. Segur, tens un 90% de possibilitats. Ja està, això sobre una... O una... Un camp de tulipes, que ja és tou. La nena se li planta un pam seu. Déu meu. No hi ha cap dubte, és la imatge de la seva neboda morta. Al cap d'un instant, aquella imatge fantasmagòrica desapareix. No volies emoció? Mira, mira, mira. I mira que havíem començat tranquils, eh? Sí. Ara no sé cap on anem. Ah. Perquè ara suposo que deixa el disseny gràfic, ja. Mira, l'endemà ho explica als seus companys de feina, allà al barri de Gràcia. Ui, sabeu el que em va passar ahir al vespre? Ho explica també a la seva família, però ningú se'l creu. La prova del dibuix es veu que no és suficient. Vaja, ostres, que sí, que vaig pintar. L'he dibuixada, hòstia, per què no em creus? Penseu que m'ho he inventat o què? Callam, com es pot inventar un dibuix? Demostra-m'ho. Primer apaga el porro. A veure, nano. Ell coneixia de sobres la seva neboda, podria haver-la dibuixat de memòria. L'Arnold s'emprenya de veritat, ell sap que l'ha vist. Aquella mateixa nit està disposat a quedar-se despert, esperant de nou la presència. Mira, i de vegades com més t'intentes quedar despert, més t'adorms, eh? Sí. Això passa. Home, i conduint, sobretot. Hòstia, nano. Doncs l'Arnold pensa aguantar, eh? No vol quedar-se adormit de cap manera. S'espera durant hores. Ai, Déu meu. Aproximadament a les 4 de la matinada... Quan els carrers de Rotterdam estan completament tranquils... Sí, bueno, és de fa anys, no, aquesta història? És una història de fa anys, sí. El nostre amic veu una nova aparició. Aquest cop en forma de dona. Ep. Una dona que l'Arnold no coneix.
Avui la figura li parla. L'espectre li diu que ella és una seva tieta, que vivia a Sud-àfrica. Què? Però que és normal que no la reconegui, que ells dos no es van arribar a veure mai. Tieta de Sud-àfrica? Aquesta que et diu, tens una herència que has de desbloquejar, però has d'enviar 10.000 dòlars sí. en un compte corrent un fantasma de Romania. Un fantasma que et dona un link ja per Hòstia, clicar, eh? Clica aquí, clica, clica aquí. 100% real, no fake. L'Arnold decideix tornar a fer un retrat de la figura. Déu meu. L'endemà ensenya el dibuix a la seva família. Efectivament, li confirmen que el retrat sí. és idèntic a una tieta que vivia a Sud-àfrica i que va morir fa uns anys. Ara no hi ha cap dubte, l'Arnold, a vegades, Ai. Veu morts. Ostres, és perquè el nen aquell, és el nen del sexto sentido. Aquí el retrat sí que ha valgut, perquè no coneixia la tieta. Clar, ell com a mínim és el que diu ell. El pobre nano queda trasbalsat després d'aquests episodis. Què vol dir tot plegat? Què ha de fer amb aquestes visions? El seu cap li va a 1.000 per hora. El següent fet estrany li passa al cap de poc, quan és a la cuina, fent-se alguna cosa per sopar. Pensant en tots aquells esperits, l'Arnold es despista i es clava el ganivet a la mà. Escolta, nano. Estirem una mica el cas quan tallem ceba, sisplau. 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 Que ets dissenyor de graf, no favor. Ets cuiner. Sorprenentment, no pateix cap mena de dolor. En treure's el ganivet, observa que tampoc sagna per enlloc. Què passa? Això t'has d'espantar, amb això. Sí, aquí has de dir, ei, ai, ai, ei, ai, ei, ei, un moment, para, para. Ell està tan sorprès com tu, Jair. Al principi creu que només és casualitat, però aleshores decideix fer-se una altra ferida al braç bastant més profunda. És exactament el que hagués fet jo. Jo crec que tallat... hagués fet també el mateix. Sí. Ai, m'he tallat i no m'he fet mal. Vaig a tornar a tallar. No, a veure. Anem a jugar una passa mica. Passa que el dissenyador gràfic ja sap que viu al límit. Sí, és un altre sempre, sempre. Doncs es clava el ganivet i res, ni sang ni dolor. L'Arnold s'adona que el seu cos és invulnerable, que té poders sobrenaturals. Tots són pel·lis de Night Shyamalan, sí, sí, marrejades, sí, sí. La història d'aquest pavo. El nostre amic sap que després de tot allò no pot continuar amb la seva vida com si res. N'ha de treure l'entrellat. Decideix deixar la seva agència gràfica i es trasllada a Amsterdam. Val. Amb 33 anys es planta a la ciutat amb la idea de mostrar les seves habilitats a la gent que vulgui escoltar-lo. Sap que no seran el millor públic, però decideix exhibir els seus poders a les tavernes de la ciutat. Bé, bé, crac, bé. Pues el otro día fui mira, al bar y mira. ¿Sabes a quién vi? Al diseñador, aquel gráfico, el loco. El bueno. diseñador de los fantasmas. L'Arnold es planta allà al mig i comença a explicar la seva història. Que si la neboda, que si la tieta morta de Sud-àfrica, cap dels borratxos li foten cas. Almenys fins que l'Arnold agafa una ampolla de cervesa, la trenca i se la clava a la panxa. Ah! Ara què? Ara què? Home, ara de cop, a l'espectacle... El borratxo li crida l'atenció, això, sí, eh? Sí, el borratxo... Ja el tens que ha deixat la birra sobre la taula. Que ja és tota l'atenció que et pot dedicar. Sí, un borratxo és el màxim. Tothom queda emmudit, encallat de cop. Quin silenci, tu, al sí. bar, eh? L'Arnold agafa els vidres de terra i se'ls comença a menjar. Bueno, escolti... Poder hem pujat de cop al... Sí, el sí, sal sí. ha sigut molt gran de parlar d'una tieta a menjar vidres. Sí, noi. Només ha fet que començar, eh? L'Arnold agafa una espasa d'esgrima que decora el local i se la clava al pit. Però bueno... Ah! Nano, fred... Ai, ai. La gent s'estava avorrint i de cop i volta s'estan desmaiant. Sí, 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 sí. Se la clava tan fort que la punta li surt per l'altra banda. Ni dolor i ni sang ni res. Els borratxos se'ls ha passat la borratxera de cop. S'han quedat petrificats. Nano... Muy bien. El borratxo que li passa la taja de cop és aquella cara... Sí, sí. Que no te l'esperes, eh? Quan l'Arnold torna cap a casa s'adona que aquí hi ha un nínxol de mercat. Hosti, sí, el borratxo. Sí, entretenir el borratxo. Vostè, al negoci, quan va al Banc Sabadell a demanar el crèdit sí. per emprenedors, el nínxol de mercat, el borratxo que se l'ha d'entretenir. Si és llest el tio del Sabadell, que em consta que ha de ser-ho una mica... Firmes l'acte. Tu dona, eh? Aquí té dona 100.000 euros, eh? Aquí té els 100.000 euros per comprar espases i cerveses. Molta espasa i molta cervesa amb 100.000 euros, eh? Ui, i tant. Quan l'Arnold... Això, l'Arnold decideix professionalitzar la seva actuació Carai. I cobrar entrada. A Amsterdam comença a ser habitual veure un home anant de bar en bar, clavant-se ganivets per tot el cos. Bueno, res que no puguis veure qualsevol nit pel Raval. Correcte. L'Arnold no dona l'abast
i decideix contractar un ajudant. Ha contractat en Jan Dirk de Groot, un home que ha conegut a l'autobús de Rotterdam a Amsterdam. Perfecte. Mira, com ha de ser la teva feina per acceptar l'oferta d'assistent personal d'un fakir que has conegut a l'autobús, eh? T'han d'anar bastant malament les coses. Mercè, ho deixo tot, he canviat de feina. Ah, sí? Què faràs ara? Mira, he conegut un tio al bus. Mare de Déu. Ui, ui, ui. Portava, era un tio que portava un pal clavat a la panxa. Tots dos formen un bon tàndem. Es professionalitzen i fins i tot pensen un nom artístic per l'Arnold. Ara li haurem de dir Mirin Dajo. Què és aquesta merda de nom? Bueno, Mirin Dajo. Sí. En la llengua d'Esperanto significa fantàstic. Però si això segueix sent una merda. Bueno, però... Si en Barnum fos el seu representant i no un perdulari que ha conegut a l'autobús... Li hauria buscat un nom ben parit, no aquesta merda. Mirin Dajo. La primera part ja la tens feta, la de reclamar l'atenció de la gent. Mirin, Mirin Dajo. I ja els tens què, mirant. Què, què, i els tens estan buscant, ah. Doncs sí. En Mirin i el seu ajudant, en Jan Dirk, comencen a fer calés. Això sí, en Mirin no s'ha oblidat d'aquelles aparicions. Creu que allò que està fent no és un simple show per guanyar-se la vida. Creu que té una missió sagrada. Ai, Déu. Clavar-se pinxos a la panxa? Sí. Jo no sé en quin passatge de la Bíblia surt, això. Jo... En Mirin també assegura que té tres àngels guardians. Ai, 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 ai. Són unes veus que li diuen tot el que ha de fer. Li ha dit que... Bueno, li han dit que Déu es manifesta a través seu per portar la pau al món. Oh, carà, home, no és poca cosa. No, no, no. Per això en Mirin vol deixar d'actuar en tavernes de mala mort. Vol traslladar el seu missatge dalt dels escenaris. En altres paraules, passar de ser clandestí a ser un artista reconegut oficial. No sé com m'ho ha interpretat, lo de la pau al món, però a mi em sembla que el que vol és fer calés, vaja, no sé. No? De moment semblaria. Semblaria. O els camins del senyor. He de portar la pau al món. Ah, doncs mira, en vez d'actuar en bars, en escenaris. És el primer pas. Vale. I dona't d'alta autònoms. Perfecte. El problema és que necessita una llicència de les autoritats. Arriba un punt, però, que el governador ha d'acceptar que en Mirin s'està fent famós. Ja porta més de 100 actuacions. 100 actuacions en directe on es perfora el cos sense miraments. Finalment li permeten que pugui actuar en públic, però amb una condició. No pot parlar. Oh, carai. A les autoritats no els agrada tot aquest missatge de Déu i la pau mundial i tot això no els agrada. Mira, mira, poder millor. Sí. Perquè un espectacle que tu t'has de clavar coses, sí. Què xerres? No xerris, tu clava't coses, clava't que és el que hem vingut a veure. Com la gent i aplaudir, ja està. Sí. I digues com a molt, em clavaré una espasa. Per si un no sap què és una espasa. Exacte. Això és una espasa. Ah, vale, gràcies. Val, val, val. No, no xerris. No. És com els concerts, què xerreu entre sí, cançó i cançó? Això també toca la guitarra, toca. Home! Sí, carden unes presentacions a vegades. Sisplau, eh? I aquesta cançó em recorda... Ah, a mi m'és igual el que et recordi la cançó. Canta. La vaig escriure, jo, a mi m'és igual quan la vas escriure. Ja miraré un documental, fes un documental. Que m'és igual! Que m'és igual, que la tieta canti. Morta, m'és igual la tieta morta. Que canti! Toca la guitarra! Home! Pesat! I carda un solo llarg que hem d'anar a buscar cervesa a la barra. A mi què m'importa com es diu el bateria? Vaig a presentar la banda. M'és igual, home! Calla, home! Hòstia, sí, quan presenten la banda també Déu-n'hi-do. Hell rato. El baix! A mi què m'importa el baixista, va. I vinga, cadascú sí, el seu ja solo. Sí, toca bé, però és igual, no vull saber que es diu Jordi. Tothom es diu Jordi. Bé, no el volen deixar parlar. En Mirin ho accepta. Sí. Ell i el seu ajudant, en Jan Dirk, fan les maletes i es planten a Suïssa. Som a l'any 1947. L'artista dels sabres afilats s'instal·la a Zúric. L'any 40 érem a Holanda i no ha surtat en Hitler a donar pel cul? Doncs sí. Això sí que és un miracle, eh? És un miracle. En Mirin estava tan ocupat amb les seves visions que la Segona Guerra Mundial ha passat de puntetes, tu. Sí. Ara són a Zúric, on aconsegueix ser programat en un important teatre de la ciutat, el Teatre Corso. La sala és plena de gom a gom. Ningú es pot creure que aquell home sigui capaç de mantenir-se dret mentre espases i llances li travessen el cos. Déu-n'hi-do. Bravo! L'espectacle és tan potent que la gent del públic comença a desmaiar-se. Oh, que no es clavi res més! No? Senyora, si ja sap de què anava l'obra. No, jo no em semblava si, que fos si això. Si l'obra es diu el senyor que es clava coses, no, què però pensava que es clavaria... Pensava que era això, la cubana? Pensava que es clavaria menys. Doncs... Hi ha gent també que va al teatre... Sí, i altres coses. No... No us formeu idees preconcebudes de no. coses. Si l'obra es diu el senyor que esclava coses... És que és d'un senyor que esclava que coses. Se les clavarà.
Es desploma tanta gent que els cambrers del bar del teatre decideixen cobrar les begudes per anticipat. Ja que molta gent demana un beure, es desmaia i se l'emporten a l'hospital sense haver pagat la consumició. Bueno, igual algú s'ha desmaiat de masses consumicions. Sí, també, també. Tanto, eh? En Mirin es fa famós arreu d'Europa. Evidentment, la comunitat científica li segueix el rastre. Molta gent es pensa que en Mirin és un estafador, que tot allò és un truc. Ara, ara, jo ja m'ho sospitava, des doncs, de la tieta. Doncs el nostre protagonista es presenta a l'Hospital de Zúric perquè els metges l'examinin. Aquest tio ens ha pres el pèl. Fa 13 pàgines que ens pren el pèl. Un equip de cirurgians porten a terme les proves. A la facultat també hi ha periodistes que cobreixen el cas. En Mirin es descorta la camisa i es queda nu de cintura cap amunt. És aleshores quan, molt a poc, amb una làmina punxeguda de 80 centímetres, travessen el seu pit. Doctor, freni, freni, home. Tu, eh? Li farem una prova. Va, i el tio notarà una punxadeta. S'està fregant les mans al berro amb l'espasa. En Mirin allà es queda, eh? Impassible. Tot seguit, amb un altre objecte afilat, li travessen la cintura d'esquerra a dreta. Però tampoc sembla afectar-lo gaire. Tia, però aquest nano... És gros, això. Passa? Pot anar passa? D'ajudant del McLari. I tant. Aquella caixa que els foraran amb les espases. Sí, sí, i que fos transparent. Ja està. Molt millor, més l'un més ben parit. Els metges no s'ho expliquen. Una punxada d'aquestes característiques li hauria d'haver perforat els intestins. I el metge s'emprenya i li carga un tiro. T'imagines? Això no pot ser! No pam, pot ser, pam! Amb el cos perforat a banda i banda, en Mirin es planta a la sala de radiografies. Els metges poden comprovar que tot està en ordre. Cap òrgan està danyat. Déu meu. Ell i el seu inseparable assistent es passegen per tots els escenaris d'Europa. Aviat les seves demostracions van molt més enllà de senzilles i banals perforacions. En una ocasió es deixa llançar aigua bullent a la cara. Oh! Oh, això ha de ser terrible. Això no, eh? Hòstia, si lo jo... de les espases vale, si jo quan no acabo de trobar la temperatura a la dutxa i em cardo uns sustos de Déu... Bueno... Aquella cremada als peus de hòstia, cop, eh? Que sí. No t'ho esperes, eh? I encara sols si són els peus. En una altra ocasió... Deixa que li perforin el cos amb uns tubs connectats a l'aigua corrent. Ha de ser maco, això, també. Això ha de ser preciós, això. Obren el pas d'aigua per comprovar que no hi ha truc, eh? Que el tub és sencer, que no són dos tubs independents. L'aigua passa per dins del cos d'en Mirin i surt per l'altre extrem del tub, com si fos una font d'aigua. Com les de Montjuïc. Preciós. Respiro musical. La premsa se'n fa ressò i la revista Time li fa una entrevista on en Mirin assegura textualment... Jo no sóc un artista, sóc un profeta. Si creus en Déu, la teva voluntat pot dominar el teu cos. Ostres. Al maig del 1948, els seus àngels guardians se li apareixen per sol·licitar-li una prova de fe. Val. En aquesta ocasió, li demanen que es mengi una agulla de cer. Ai, que capritxosos els àngels, sí. També, tu. Sabia que eren tan putes, els àngels. Tia de Déu. Ara què ve, això? Ara això què ve? S'estaven avorrint els àngels. Vinga, va, que se'l menja. Perquè un palatre, com que són tres, un palatre... Sí, hi ha un que és el Liante. El Liante, que un ha dit que es mengi una agulla de ser i ha marxat. Sí. I els altres dos, sí. Què has dit? No, allò de l'agulla de ser jo no ho he dit. Ah, sí, ah, que ho faci. En Mirin, que és molt obedient, ho fa. Però potser no ha sigut una bona idea, perquè aquella agulla no acaba de baixar. Déu meu. Agafa una mica de pa. Sí, va molt bé. Agafa una mica de pa. Dos dies després, ha de ser intervingut quirúrgicament per extirpar-li. Ai, Mirin, que comencen a fallar els poders. Ai, noi. 10 dies després de l'operació, el fantàstic Mirin descansa tranquil·lament al pis que comparteix amb el seu ajudant. Comparteix pis amb l'ajudant? Sí. Amb el nano aquell de l'autobús? Sí. Ha de cardar una catipena, aquest com pis. Com l'Edu, no? D'Eufòria i en Chumman. Ei, és veritat, és el mateix. El mateix. Però un no li fa de manager a l'altre, no? No, canten tots tot dos. Tot i que... Poder... L'opció bona d'en Chumman és fer-li de manager a l'Edu, eh? Quan en Jan Dirk torna a casa, intenta no fer soroll perquè es pensa que en Mirin és a la seva habitació meditant. Sí. Al cap de 3 dies... L'ajudant es comença a preocupar. Potser en Mirin no està meditant. Ah? També bé. 3 dies, eh? Home, és discret. Sí, no és impacient. No és un tio impacient. Ha creat a sopar una vegada i ja espera 72 hores bueno, la resposta. No surt del quarto, deu estar meditant. Sí. Ja d'aquí 3 dies, si no d'allò, ja aniré a mirar què passa. Sí, ja està. No ha sortit ni a pixar, però bueno. Quan entra a l'habitació, en Jan Dirk comprova el que ja es temia. El seu amic Mirin Dajo... ha mort. Només tenia 35 anys. Oh. Segons l'autòpsia, portava
Quasi 48 hores mort. La causa de la defunció resulta ser un trencament aòrtic. És a dir, que l'artèria per on flueix la sang que va directe al cor s'ha trencat. Hosti, tu t'han jugat amb ganivets, eh? Final, mira. Què? Home, és que si et vas clavant punyals un dia o altre... Aviam, per poca sang que surti, artèries n'has de tenir. Sí, sí, sí. Aquesta és la història de Mirin Dajo, el fakir holandès. Vols veure'l? Home, sí, vull veure'l. Sí, fa 25 minuts que vull veure la foto d'aquest paio. Mirin! Oh! Veu-te'l. Se l'ha clavat per l'esquena a l'espasa i li surt ben bé pel mugró, eh? De la dreta, és tenir punteria. Escolta, està ben treballat. Em pensava que seria allò d'aquells que treuen una mica de xitxa al costat. No, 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 no. Passa ben bé pel mig, eh? Aquest s'ha travessat de banda a banda, eh? Sí, sí, sí. Hòstia, quina angúnia, per favor. La pinta del tio no és de fakir, eh? No, no, és més de dissenyador gràfic. Sí, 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 sí. Se't presenta així, eh? Mira, ja tinc el logo de la teva empresa. Déu-n'hi-do, Mirin Dajo, el fakir holandès. Holandès, sí, és que s'ha especificat. Tot és digne d'entrar al búnker, sí o no? Sí! Què són tants nos? No ha fet res, pobre home. Un, dos, tres, quatre nos, però bueno, guanya el verd, entra al búnker. Hi ha algú que no li ha agradat la història perquè, no ho sé, no li agraden els fakirs. No ha agradat. Bueno, aquí davant tenim estudiants de medicina. Poder no ha acabat de fer el pes. Bé, fort aplaudiment per Mirin Dajo, fakir holandès, que entra al búnker. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossell, bona nit. Què tal? Qui has deixat entrar avui al búnquer? Doncs mira, gent de Balaguer, de Lloret de Mar i de Malgrat de Mar. Molt bé. Molt de mar. Molt de mar. Molt mar, sí. Sí. De fet, aquí portem unes coses de Lloret de Mar. Ah, aviam. Què hi ha? Aviam, coses embolicades. Coses de Lloret de Mar. Un sobre amb diners? Lloret de Mar. Uita, un llibre. Un llibre dels jardins de Santa Clotilde. Un sobre, unes entrades. Quantes entrades, no? Entrades. Per anar al Museu del Mar de Lloret. Ah. Molt bé. Per anar a Can Saragossa, que no sé què és. De Lloret. Aviam qui ens ho ha portat, això. En Joan i la Glòria ens ho han portat. Joan, què passa? Que ets l'alcalde de Lloret. No. Ah. Però el venien aquí i ha dit, ostres, els hi hem de portar alguna cosa. Suposo que ja hi heu estat, a Lloret. Sí. Sí. Però ja sabeu que és el poble... Digue-ho, no, digue-ho. No diré més maco del món, però... De Catalunya, sí. Bueno, vale. Bueno, si ja has anat... Si t'agrada la muntanya, poder sí, no. Però si ja has anat sí. I no has sentit això... És culpa sí. Nostra. És que potser no vas veure prou. Però qui ets, el regidor de turisme? No. És una... Però sóc un enamorat de Lloret. Això està molt bé. Això està molt bé perquè el que sentim de Lloret a les notícies poder no és... No és representatiu. El balcòning. Home, el balcòning, eh? Clar, balcòning. Clar. Que no és un restaurant. Hi ha més coses a Lloret a part de guiris borratxos, vols dir. Sí. I tant. Els jardins de Santa Clotilde... Aquí no hi ha molt de borratxo, als jardins de Santa Clotilde. No fa pinta. A jutjar per la fotografia de la portada són preciosos. Sí. Home, sí. És un espai fantàstic. A més, s'hi han rodat infinitat d'anuncis. Ah. De pel·lícules, Joc de Trons. Ah, sí? Un dels espais de Joc de Trons. Ah, i mira com no, això no serà a Girona tot sí. El dia amb el Joc de Trons. S'han omplert la boca de Girona. Mala fama, però s'ha de venir a conèixer. Escolta, clar. Lloret de Mar. Doncs, trenquem una llança a favor de Lloret. Anirem a Lloret de Mar, a Lloret de Mar. Als jardins de la Clotilde i totes aquestes entrades, que hi ha entrades... Bueno, ara ens les repartirem perquè així fem tota la ruta cultural. Perfecte. I a la nit anem a fer balcó. No has agafat, l'hotel no ens l'has agafat, veig. No. L'hotel no, només no, les entrades. No. Bueno, no passa res. Aviam, què més tenim aquí? Vermut. Hòstia, vermut negre, tu. Carai. I bucarret. Home, què és això, una coca de recapte? Qui ho ha portat, qui això? Qui ho ha dut, això? Aviam. Qui ha cridat? Allà, és allà darrere. S'aixecava un tio a trencar-nos la cara. La papita. La papita, sí. La papita. Bueno, de Balaguer és molt típica la coca en samfaina o coca de recapte, però això s'ha portat una mica. Oh. Això és molt bo passat una miqueta a la paella, perquè es torri una mica de sota. Ah, mira, quin truco. I el vermut aquest és molt curiós, perquè només el venen a Balaguer, però el fan a Reus. Llavors, tu vols vermut de Balaguer... I l'has de comprar a Balaguer, però ve de Reus. I si el vols comprar a Reus, te diuen que has de vindre amb un celler de Balaguer per comprar aquest vermut. I et fan tornar boig. Et fan tornar boig. Però què és aquest escape room? L'escape room del vermut. Què, fa bona olor? Tant que fa bona olor. Perfecte, perfecte. No ho veuré perquè no es pot veure. No es pot veure. Però escupa-ho. Sí.
És bo. Bé. Amb aquesta ampolla com de garrafón. Sí, és que el vermut ha d'anar sempre amb ampolla plàstica. Com a granel, eh? I tant. Perfecte. Doncs moltes gràcies. La Pepita, que per cert és... Sí, de què ets tu? Ets criminòloga? Sí. Vaig estudiar criminologia. És fort, eh? Pepita criminòloga. Que és el mateix que detectiva, és com detectiva o no? És detectiva. La detectiva Pepita, que tu no ho saps, però ella sospita. Bon eslògan. Jo crec que... Tu no ho saps, eh? Tu no ho saps. Ella és... Perquè, ei, i exerceixes de criminòloga, Pepita? Sí. Sí? Ai. Ostres, Pepita. On treballes, aviam? Treballo per mesures penals alternatives. Què? Mesures penals alternatives. Que no t'anaven bé les convencionals. No, les convencionals no. Llavors portem casos de gent que ha estat condemnada per delictes menys lleus, penes de treball en benefici de la comunitat, programes formatius per delictes de violència de gènere... Però els morts on són aquí, els morts? No n'hi ha de morts, hi treballen vius. Oh. Fuera! Escolta. No li traiem mèrits a la Pepita criminòloga. No, però aquí jo volia una mica de sang i fetge, eh? Hòstia, criminòloga. Bueno, ara hem estat uns dies de vaga. Sí? Sí, perquè som una subcontracta a tot Catalunya, i hem hagut d'arribar al punt de fer vaga, perquè a veure si algú ens escolta una mica. Ara, digu! Jo crec que hauríeu d'assassinar algú, si ara, algú us escolti. Sí. Mateu, el tio del sindicat. Ja està. I després que entre ells dic, què ha sigut? Oh, és com una partida del Cluedo. Exacte, ells mateixos, no sé. Bé, gràcies per tots els regals que ens heu portat. Sí, moltes gràcies. Sou molt macos. Para, papa. Dades al bulto! Ei! Sí! Festa grossa! Tirititit! Molt bé, m'agrada aquesta cançó. Home, posar aquesta cançó en un enterro. Quin instrument? De quin instrument parlaré? Això està fet amb unes pantasogres, no? No? Feia la trompeta. És una trompeta. La trompeta. Trompeta. Doncs escolta, he aconseguit una trompeta. Oh! Sí! Home! Mira! Ara sí que farem festa grossa. És guai, eh? També se celebra. La trompeta, la trompeta, si no és per fer parapapà amb un grup d'aquests merdosos d'avui en dia, m'encanta. No, se celebra, sí que se celebren coses, Peyu, perquè costa aconseguir. Me l'ha deixat un professor de clau de faula de trompeta. Molt bé. El profe de trompeta està bé. Sí, no és el profe de piano que té trompetes. Tres botons només veig. Són pistons, però pistons. Sí. A veure, puc provar a tocar, però és que... Sisplau, fot-li. Deu sonar molt fort, això, no? Tira, és igual, la caça... La... No sé com s'agafa, ja demano disculpes. Tu bufa. Jo tampoc sé com s'agafa. Aviam. Titanic. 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 Què et sembla? No? Me l'esperava més aguda. Sí? Ah, ell t'ho farà una mica més agut. A veure, Jair, aviam, què et sembla? Jo tampoc sé com s'agafa, però... És igual, hi ha una cosa aquí que... Va, endavant. Bueno, Déu-n'hi-do. Ja em bufa? No. Tu no vols provar? Ja és bufat, molt guai de bufar, això. Sí, però no tenim res. Escolta, però que no hem pas bevejat, és només... Aquí hi ha un forat que sembla que sigui paganell de casat. Sí, si estàs casat no pots tocar la trompeta. perquè xoca una nit amb l'altra. No hi ha d'haver babai aquí, eh? Vull dir que és només llavi, no, eh? No, has de fer com... És llavi només. Ojo, vale, què farà? Vale. És que t'ho sucarà de tota la boca. No! Peyu, ajunta els llavis i fes... Ara. Ja anem millor. Ja. És que sóc professora. Fallufa, quin desastre, tu. És impossible de tocar. No. Però què dius, Peyu? No pots tocar, si tens tuberculosi no pots tocar això, no? Hosti, pobre nano. De veritat, aquells de l'Orquestra Meravella estan tota l'hora i mitja fent... Has quedat com si t'haguessis fumat quatre canelos, eh? Sí, sí, tio. Vermells. És terrible. És horrorós. No sé què li passa. Jo això no ho penso tocar a la vida. Així sona si la toquem nosaltres i així sona si la toca un trompetista de veritat. Fota-li. No pot ser. No és el mateix instrument. Mira, ara ho veu, eh? La
Home, que és maco, que, eh? És que així ho hauríem de fer amb tot, eh? Abans d'escoltar la cançó, toca una mica la trompeta. Fas aquest cagarro clar, que fer. I després, escolta-la ara. Oh, pot ser que li falti una peça o alguna cosa. A tu et falta una peça. Bé, la trompeta, com sabeu, és un instrument de vent metall i el so el produeix la vibració dels llavis, que és el que no tenia en Peyu. A aquesta embocadura, bé, la embocadura que té forma de copa menstrual. Sí que és veritat, una mica. Sí, sí, sort, sí. Sort que ho has dit ara. No. Exacte. Estan fetes de metall, com podeu veure, i és de vent metall. Sí, sí, sí. D'acord? Sí. Quin tipus de metall deu ser això? El barato, llautó, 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 llautó. Sí, i tenim una imatge d'una de les primeres trompetes. Ah, aviam. Uita, aquí, uita, això! Oh! Hosti, això sí que és antic, Neus. A veure com sona, això. Què dius, Peyu? Estava intentant... Ah, no, no, perdó, perdó. Ah, l'estava buscant. Estava mirant a l'ordinador. És allà. És allò, és allò. Aquesta no sé si te la deixen bufar. No sé. Al tanto, si no, podria agafar-se el tètanos si bufes aquí, eh? No vols dir que no és un embut, això? Sí que sembla un embut. Hi ha molts tipus de trompeta, algunes estan afinades en si bemoll, altres en fa, en la, en mi bemoll. Això es diu que és un instrument transpositor, d'acord? Que això vol dir que tu li dius a un trompetista. Sí. Toca un do. I què? I ell et tocarà un do, però sonarà un si bemoll, si la trompeta està afinada en si bemoll. De veritat, us porteu, mira, guardeu uns enredos, perquè la gent normal no s'hi pugui dedicar. És normal, eh? Parlen en clau per tocar els ous a la gent que no en sabem. També hi ha molts estils de música que es poden tocar amb la trompeta, igual que el so, també pot ser molt diferent el so. Ho hem sentit aquí mateix, amb tres. Sí, sí, sí. Però, mireu, depèn de com fas vibrar els llavis, pot sonar així. Sona així una mica. Déu-n'hi-do, eh? Sí. Sí, sí, és que a sobre toquen i a sobre fan virgueries amb... Sí, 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 sí. En aquest cas també ha fet servir la sordina. Sabeu què és, eh? La sordina? Sí. En principi és perquè no soni tan fort. És aquell tap. Sí, però n'hi ha que sempre està allà i n'hi ha d'altres que s'obren i es tanquen. Sí, amb una van mà tancant. Van fent. Exacte. Tenim aquí un so perquè ho pugueu sentir. A veure. Molt clar. Aviam. Noteu la diferència? Sense? Ui, sí, tant. Quan fa quan fa és sí, tapat, sí. I quan fa és sense. Sí, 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 sí. D'acord. I ara que està més clar, que ho has entès perfectament, anem a sentir en una cançó. Ja. Aviam. Ja està, noi. Molt bé, nano, molt bé. Ja sabeu que... Ja veieu que sonen moltes notes, però aquí només hi ha tres pistons, com dèiem abans, d'acord? I em preguntareu, com pot ser això? Com pot ser això? Doncs la feina del pistó és allargar o escurçar el recorregut de l'aire que hi ha dins, d'acord? I cada vegada doncs, fa una... tu vas fent diferents, o sigui, una mica menys, una mica més, vas apretant, i amb la combinació dels tres van fent però, moltes ostres, notes. Al tanto, perquè aquí clar. Vas una mica a ull, eh? Has de... Sí, ha dit... Sí, sí, sí. Sí, clar, a veure, són tres pistons i pots fer fins a 21 notes o més o menys. Carai. Depenent. Sí, sí, vull dir que tela. Has d'anar combinant pistons i diferents posicions entre dits, i cosa que fa pensar molt, això. No, no, sé, no, jo no, i tant. Bueno, jo no. Impossible. Sí, però hi ha gent que se'n surt fortíssim i no només afina, sinó que va a unes velocitats espectaculars. Ah, sí? Això fa... Home, bueno, la velocitat... Ah, perdona! La velocitat dels dits hi és. Vale, doncs ja està. Falta... Has de tenir bufera, per això, del rato, eh? Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Anem a veure la trompeta més gran? Va, vinga. Sí, va, sí, va, sí, va, aquí, la teniu aquí, en aquest vídeo. Ah, atenció, trompeta mira. Trompeta gran. Com més gran, millor. Oh, quina estampa, nano, li han d'aguantar dos paios. Bueno, és que l'estampa és la dels dos paios que aguanten la trompeta. Aquesta sí. De què treballes, carinyo? Doncs mira. Aguanto la trompeta amb un senyor. Un poder s'ho està passant millor que l'altre. Sí. Sí, però si t'hi fixes, el del mig mira de reull a l'altre per veure si... Quina cara de fer... Per com... veure si ho està fent bé, saps? Deu ser el seu primer dia i va mirant, aviam si he de fer això o no.
Està tota l'estona mirant a l'altre, eh? Nano, mira, ara que has acabat el conservatori, t'ho explico. El teu primer concert és aguantar la trompeta. És alt, aquest senyor, més. Ostres de Déu, tu, quina imatge tan trista. Peta, no? En fi, anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Vinga. Podríem tocar la trompeta ara una mica, Neus. Vos tocar, vos sí, tocar, fes uns adornos. Quan es faci el crit de... Josep Ferrer! Exacte. Vale. Vinga, anem a regalar una magnífica panera... No estic esperant. Un magnífic lot de conserves, Ferrer! Perfecte, Neus. Ja això per fer una bona calçotada que s'ho emportarà... Qui encerti la cançó la tocarà al piano. Eh? Sí, t'espera. Millor, perquè si l'hem d'endevinar de la trompeta... Home! Home! Crida! Sí, eh? Sí. Sí. Va bé, eh? Sí. Abril Lavigne. Sí. Abril Lavigne. Sí, senyor. És que Skater Boy. Sí, molt bé. Carai, tu. Sí, l'han sortit molt bé. Que bé, la Mireia. Fort aplaudiment per la Mireia i per la Neus. Això és el búnquer. Hola, bunquers, bunquaires, bunquerins, bunqueres, gent del búnquer. Primer de tot, felicitar-vos pel programa. Sí. I en segon lloc, volia comentar-vos que jo em dic Estefania, treballo en desenvolupament analític i a la feina tothom em diu Fanny. L'altre dia comentàveu que si hi havia alguna Estefania o Fanny que fos doctora o metgessa o, sí, o alguna altra cosa així que sí, es manifestés, i res, aquí faig el meu manifest, sí, i algun dia podríem obrir el debat sobre com s'escriuen els noms quan són diminutius. Per exemple, Fanny, sí, l'he vist escrit en quatre formes. Espero que em pugueu donar la vostra opinió. Jo personalment l'escric amb F-A, N-N i grega. Sí, d'acord. Vale? Espero les vostres respostes i felicitats pel búnquer. De què ha dit que treballava? Ah, jo ja no m'he quedat amb això. És igual, tenia estudis superiors. Sí, a veure, el títol que tenim aquí escrit és Fanny amb estudis. Doncs la Fanny amb estudis, és que es pensaran que som uns classistes, no, i uns sapastres. No, a mi no, Fanny em surt d'escriure dir... amb U. Amb què? Funny. Però tu estàs boig. Ah, de... A veure, bueno, aviam. Què? F-U-N-N-Y. Fanny. Estefania. Clar. Estefania. Sí, Estefania. Aquella, com ho ha dit ella, que ha dit Estefania. Estefania. Que sí, podries retallar pel principi que quedés com estafa. Estefania. L'estafa. Estefi. Estefi Graf. Tu pare li dius Estef, no? Al meu pare li dic Estep. Estep, això. Ah, però, això. Perquè teníem un senegalès a Campello que parlava català menys l'última lletra de cada paraula. Oh. I deia Estep. I deia, el meu pare es deia Esteve, li deia Estep. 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 Sí. Estep. Que va també baixa i ja està. No sé, va aprendre català d'una manera molt rara. Ja està. Però... Escolta, el teu diminutiu l'escrius com et dóna la gana. Sí. Eh? És el teu, però per això és el teu. Aquella gent que fa ràbia, que converteix el teu nom normal, que ja és curt, en un diminutiu més llarg. Sí, o que sigui, no és diminutiu, llavors. Si tu et dius Lluís, sí, aquella gent que et diu... Què passa, Luigi? Luigi. I és, home, yeah, bueno, què hem guanyat aquí? No hem guanyat res. No hem guanyat res. No. Hem perdut temps. Però és que ja no és qüestió de guanyar o perdre, ara ja, eh? Què ja passa? Us ho vaig dir, Adrià i Adri, tampoc sí, és això, el que... No, el que retalles. No, no, clar. Fanny, escolta, una Fanny, abraçada. Una abraçada i felicitats pel nom. Que bé, que la gent s'agafi les coses tal com són, d'anar rient i cap problema, perquè sí, hi ha molta gent que s'ofèn molt. Segur que algun altre Fanny s'ha ofès, pel que vam dir, que no recordo què vam dir. Què vam dir? Cap Fanny es deu haver ofès. Gent que coneix gent que es diu Fanny, sí, s'ha ofès. És veritat, això. Perquè el problema és de la gent que no forma part del col·lectiu. És veritat, sí, això sol, sí, passar, sí, sol passar. Sereu fotut amb els no sé què. Però tu ets o no ets? És que us heu enrigut del sec. Tu ets sec o no ets sec? No? Ah, jo ja, no, jo no. Quan vingui doncs un sec a queixar-se, que a hores d'ara han vingut zero secs a queixar-se, i mira que els hi hem cardat canya. I n'han vingut que n'hem tingut aquí, sí, a primera fila. Sí, i què passa? Què passa? Que tenen més sentit de l'humor que tu, gilipolles. Oh!
Bona tarda. A veure si algú vol fer alguna pregunta, Neus. Sí, mira, en Sergi de Balaguer. Sergi, ets sec? Hola, no. Perfecte. No. I em pegui ben perfecte. O no, és igual. Home, no, és que ens és igual. No, bueno, és mecànic pel que veig aquí. Ah, sí, doncs, sí, bueno, sí, sí, doncs millor que no sigui. Bueno, escolta, el mecànic al final allà sota el cotxe, si tu saps de memòria, més o menys... És veritat, anar tocant. Si te l'arregla, anar tocant. Sí, sí, tot està al mateix puesto. Bueno, jo tenia una pregunta per tots vosaltres. Jo sé que hi ha dos tipus de persones que quan estan en reunió, estan així com estem tots, que o bé s'aguanten el pet o se'l tiren. Sí. Llavors, volia saber quin tipus de persones sou vosaltres. Sempre acaba sortint, escatologia. No hi ha manera de, no hi ha manera d'escapar-se de l'escatologia. Mira que no ens agrada gens aquest tema i sempre quedem contestant aquestes bestieses, eh? Sí. Un metge et dirà que te'l tiris sempre. Sempre. Ostres, cos dolenta, fora del ventre. Fora del ventre. Jo, si no, saps què passa? Que passa? Jo em conec el cos. Ai, ai, ai. És molt important. Molt important, perquè hi ha gent que no se'l coneix. Hi ha gent que no se'l coneix. I llavors es porten surts. Però jo sé quan ve algo gros. Ai, per favor. I quan ve una cosa que es pot tolerar. Llavors, segons l'ocasió... Però jo no he sentit mai cap pet, eh? No, de mi no, no, no. No, jo... de ningú? Ah, no, no. El búnquer. No, el búnquer no, home. El búnquer són polits o discrets. Pets sorollosos en públic, no me'n tiro. No. I pets silenciosos en algun lloc, quan sé jo que allò no farà pudor excessiva. Ah, i tu saps, eh? Jo m'ho conec, jo m'ho conec. Hola, que fort. Jo m'ho sé veure, m'ho sé veure. Sí. Hola. Sí, sí. M'ho sé veure. Ara, que tu estàs al círcul equestre, per exemple. Allà. I dius... Com més podem, millor. I dius, tu, avui us el mengeu, nanos. Ja està, ja està. Ja jo tenia una amiga que li passava això, eh? Què li passava? Que tenia molt sovint tenia molts pets, sí. I deia, ara vinc. I s'anava, es tirava el pet, tornava i senties aquells dient, oh! Que però on era? A barraques o així de festa. Hòstia. I veies el grup d'allà que feia, oh! Anava a llufar-se. Sí, anava a llufar-se i tornava. Home, feia una volta. Ostres, tu. Sí, sí. La volta del pet, eh? Cuidado amb l'alimentació, perquè un pet que fa molta pudor, alguna cosa de nota. És que hi ha algú que està... Pet inodor, ens interessa. Fa gràcia, fa festa i no fa pudor. Aquest pet. Aquest és el pet que volem. Esperem que els nostres oients més joves no perdin mai la mirada pura i brillant. Riverdale va d'un nen que va morir al ser adolescent perquè es volia casar amb la germana de la protagonista. Val. El búnquer. Biografies desastroses. Oients meravellosos. Hola, búnquerins i búnquerines. Salut i república. Bueno. Vinga, jo us vull fer arribar una felicitació i una queixa. Aviam. La felicitació és pel programa, que el trobo collonut. I la felicitació no només és per vosaltres tres, Neus, Jair, Peyu, sinó per tota la gent que fa possible que cada dia l'escoltem i el veiem. Que m'emociono, eh? I una cosa, els dels Premis Ondes ja cal que es posin les piles, perquè si no us el donen haurem de fer alguna cosa. Doncs ja no ens l'han donat. Ja va estar, ja va estar. Ona, ja va Josep, ja va estar. Alguna cosa així. Ara bé, la queixa és pel Jair. Sí, sí, no posis aquesta cara que és per tu. No, sí, ja fa rato, ja. Quan la gent us fa una pregunta tipus... A veure, us heu trobat mai en aquesta situació? Sí. O us ha passat tal cosa en aquesta situació tan estranya? Sí, què? Doncs la Neus i el Peyu sempre contesten. Sí. Doncs sí, mira, a mi una vegada em va passar això o allò. Sí. O no m'ha passat mai una situació així. I el Jair sempre m'ho posant molt interessant. Això sempre sí. Diu... Ostres, a mi em va passar una vegada una cosa, però no ho puc explicar. Què merda és això? No ho puc explicar. Si no ho pots explicar, calla, que estaràs més guapo. Molt fort, eh? Molt fort. El que ha dit, no li falta raó, aquest oient. No li falta raó, però... No. El faré, a partir d'ara ho faré. Ho explicaràs? No! Ah, callaré. Calla. Callaré. No! Si està queixant justament, per què calles? Callaré. Perquè si no ho puc explicar, callaré. Per què? Per estar més guapo? Per estar més perquè guapo. Perquè t'ho ha dit. Callat estàs més guapo, m'ha dit. Hi ha gent que ho fan, això, una mica, a vegades. Que sí. Fan molta ràbia. Que, sí. Hòstia, el que li ha passat amb aquell... Però no t'ho puc dir, no t'ho puc dir. Això fa molta ràbia. El que passa és que jo penso... Ara ho explicaré, llavors... El cervell va una mica més ràpid que la boca, gràcies a Déu. Sí. I llavors dic, ah, hòstia, no, que estic en antena.
Sí. No vull més problemes. Dels que ja tenim, a vegades. No. També el context del país és el que és, eh? Això també us n'heu de fer pares. Sí. Vosaltres aneu mirant més o menys com van les coses i Déu veureu meu, que... Sí. Només cal obrir Twitter i ja està, amb això sí, ja ho veus tot. Com sí, llavors, sí, exacte. Nosaltres ja diem, eh? I diem més o menys tot el que volem, sí. Però a vegades hi ha coses que ara no... Ara tu dius hola, bon dia, i ja et surten tot de haters, dient bon dia tu. Sí, bueno, tu, és que no has pensat en l'hemisferi sud, exacte. Que és de nit. Sí, t'ho juro, va així, això. Que no és, sí, no és de nit, de fet no és de nit, l'hemisferi sud en tot cas és de nit. No, és igual, però bon dia des del privilegi. Sí, ho dius tu des de... Escolta, ja miren l'hora, bon dia, mira quina hora d'aixeques, no sé què, bueno, perdoneu, exacte, bon dia, exacte, només. Exacte, exacte. Alegria, home. Sí, alegria. Regueu-vos les coses bé. Ara. Des del privilegi, és que ho dius des del privilegi, no tinc per què alegrar-me. Ja ho sé, però si hi ha, encara que ho passis malament... Sí, una mica d'alegria, no? Agafa-t'ho bé. Mira, ens arriba una notícia d'última hora. Sort! Ho haurem de deixar aquí. Aviam, què passa? Alegria, Peyu! Doncs mira, notícies ben alegres. Sí. I exactament iguals que les d'ahir, no? Arriben notícies des del Teatre Dolby de Los Angeles, on se celebra la 94a entrega dels Premis Òscar. Què ha fet en Will Smith? Si ahir va, hòstia, un pavo. Doncs mira, guanyar l'Òscar al millor actor pel seu paper al Mètode Williams. L'acte, però, ha quedat enrarit per l'incident protagonitzat per Smith, que ha agredit al presentador quan aquest ha fet una broma sobre la seva esposa. Déu-n'hi-do, noi. Malgrat que la gala ha continuat, ni el seu premi ni els Òscars, Jessica Chastain, què li passa? No sé, com a millor actriu, i Coda com a millor pel·lícula, han rebut el seguiment habitual, ja que el públic semblava més pendent del que havia succeït amb l'agressió que de l'entrega en si. Hòstia, oh, cas, home! Ai, mira, ja s'ho faran, tu. Que agafeu-vos les coses bé, si us sí, cal un cop de puny. Home. Si cal un cop de puny, agafa-t'ho bé, home! Hòstia, noi! Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnker a Catalunya Ràdio. Que vagi bé! Adéu! Adéu.